El Consell de Mallorca ha detectat dos casos positius de coronavirus als seus centres de menors. Es tracta d'un menor i d'un treballador d'un centre. Això ho ha explicat la presidenta del Consell, Catalina Cledera, en una entrevista avui matí al programa El Dia d'Ivetres Ràdio. Cledera ha dit que el confinament fa que generin tensions a dins dels centres i que per això han hagut de reforçar el personal. En aquest sentit, ha valorat de manera positiva que els nins puguin sortir al carrer a partir del dia 27 i també ha dit que seria bo que es permetés fer esport.